perquè entenem que en aquest moment la nostra missió és defensar la cultura, defensar la tradició, defensar les costums més arrelades d'un poble i qüestions que li donen personalitat pròpia i identitat. Això damunt d'altres qüestions que també considerem transcendentals, cabdals i en coherència amb el que el meu partit ha fet arreu de l'Estat. Basta recordar la prohibició de Catalunya a les festes de bous i basta recordar el recurs d'inconstitucionalitat que el meu propi partit va plantejar en relació a la vulneració de les competències estatals i en particular la vulneració de la Constitució. Per tant, en coherència amb aquest cas, el grup parlamentari popular seguirà defensant precisament la necessitat de la salvaguarda de la cultura, de la tradició, de els costums i la identitat del nostre poble com a eix fonamental del nostre posicionament. I per tant, en aquest sentit, nosaltres avui ens manifestarem en el ple. El Tribunal Constitucional està pendent d'una resolució que, segons pareixer, serà favorable a la festa, favorable a la tauromàquia i que possiblement posi en entredit el que va succeir a Catalunya. Nosaltres en aquest sentit no ens podem manifestar en altre sentit. Per tant, avui aquest serà el posicionament que defensarà el grup parlamentari popular.